El jardí de les escales, amb el text de Victòria Rodrigo i il·lustracions de Teresa Llorac. Un conte infantil recomanat a partir dels 6 anys on podreu descobrir tot el que s'amaga al jardí de les escales a través d'una marieta groga. Adaptar-se o morir, d'Evelyn Segura. La reusenca Evelyn Segura, presentadora i assessora científica del programa Que Animal, de Televisió Espanyola, presenta un llibre on podreu descobrir com diverses espècies han dissenyat les seves estratègies de supervivència a través de la selecció natural i l'evolució. L'àlbum dels Carnestoltes, els carnavals a Cornudella de Montsant dels segles XIX i XX, i Qui no és fum d'aquells món, humor i sàtira del Carnaval de Reus, de Carrutxa. Per reviure el passat dels carnavals de Reus i Cornudella de Montsant,